Sant Cugat del Vallès. Els veïns s'organitzen. 1974-1975. Uns anys després d'haver-se aprovat la Llei d'Associacions de 1964, es produeix una certa organització veïnal, que es reactiva a mitjans dels anys 70. Entre 1974 i 1975 sorgeixen les dues primeres associacions de veïns al nucli urbà. El 28 de juny de 1974, l'Associació de Veïns del Sector Estació presenta els seus estatuts. L'1 de juny de 1975 elegeix la Junta i el 24 de desembre inaugura el local. Paral·lelament, es constitueix l'Associació de Veïns del Sector Monestir, la qual compta amb una comissió gestora des del maig de 1975, però no és legalitzada fins al febrer de 1976. Entre les dues cobreixen tot el nucli urbà. Les reivindicacions veïnals són indestriables de les democràtiques, com es mostra en un dels fulls de la comissió gestora de l'Associació de Veïns del Sector Monestir. L'Associació de Veïns del Sector Monestir pretén, d'una part, la resolució d'aquests problemes. Una llarga llista precedeix aquest text. I de l'altra, cosa molt més important, aconseguir que el poble de Sant Cugat pugui començar a plantejar solucions democràtiques als aspectes que l'afecten. Les dues associacions actuen conjuntament de vell antuvi. Comparteixen, durant els 2 anys següents, un llarg llistat de reivindicacions. Campanya contra l'augment de les tarifes de Ferrocarrils de Catalunya. Ambulatori de la Seguretat Social. Escoles bressol gratuïtes. Institut. Millora de la xarxa viària. I ambdues editen un butlletí conjunt. Pocs anys després de desaparèixer, en sorgirà una altra, però ja no amb aquell caràcter sociopolític.